Aquest és Aleix, un jove no molt apassionat per llegir. Hola, Aleix, felicitats. I això? És el teu regal d'aniversari. Pren, obri. Gràcies. El llegiré quan tinga temps. On està l'Aleix? No va estar ahir amb ell? No. Senyor Darragós, saben que està en casa. Deixa'm veure el teu fill. Però esteu botxos o què? On té el seu fill? Està a la seva cambra llegint un llibre des de fa dies. No para ni a menjar. Tampoc dorm. Ja no sé què fer amb ell. Cal saber la raó de tot això. Demà quedem i investiguem. On va comprar el llibre, senyor Tarragós? El vaig comprar a la nova biblioteca. Lliberosi, crec que es diu. Me'l va aconsellar una dependenta molt guapa, alta, morena, amb un somriure preciós i amb veu melodiosa. Ja, però com es deia? Doncs la veritat, no hi ho vaig preguntar. Ei, disculpa, ¿eres del bar? Sí, ven atesos y feliços. Nosaltres venim a apuntar-nos. Aleix!